bona tarda. Què? Tens ganes d'escoltar el conte? Molt bé, doncs ja podem començar. Avui et llegiré un conte que tinc just aquí. Si es veu? Perfecte. És el conte de la Marmi. I és un conte que passa aquí a Andorra. D'acord? Ara t'explicaré. Aquest conte passa en un estany que en diuen l'estany de Tristaina. Però on està? Doncs ara t'ho explico. Molt bé, aquest mapa és el mapa d'Andorra. I aquí, en aquest puntet, està la Massana. Per anar a Tristaina hem d'anar amb cotxe o amb autobús. Agafem el cotxe i anem de la Massana amb cotxe fins a Ordino. D'Ordino seguim la carretera direcció al Serrat. Quan arribem al Serrat no parem, seguim i tirem i anem fins al final a les pistes de Ordino Arcalís. Quan arribem a les pistes d'Ordino Arcalís podem deixar el cotxe just aquí al davant, en aquest restaurant. I per anar a Tristaina, si mires bé, just al darrere del restaurant hi ha un caminet que puja, que ens portarà a Tristaina. El camí és molt senzill i és molt maco de veure. Veus? És aquest caminet que pots veure. Per anar a caminar, millor si portem botes de muntanya, d'acord? I pugem per aquest caminet. I si pugem per aquest caminet, a més de gaudir de les vistes del paisatge que hi ha, que és preciós, caminant, a dalt de tot trobarem una sorpresa. No, una no, tres sorpreses. 3 llacs ben grans i ben macos. Aquí en tenim un, aquí n'hi ha un altre, aquí hi ha un altre i aquí n'hi ha un de més. D'acord? Torno a recordar, si aquest estiu volem anar a un lloc molt maco, és molt simple. Sortim de la Massana, amb cotxe, amb autobús, anem direcció a Ordino. D'Ordino pugem a les pistes d'Ordino Arcalís. Molt bé. A Ordino Arcalís aparquem el cotxe en el pàrquing. Darrere del restaurant busquem un caminet que trobarem marc senyalitzat i pugem el caminet a poc, sense pressa. Mira, recorda el camí. I quan arribem a dalt de tot del camí, gaudirem dels llacs. Doncs aquesta història passa aquí, en els llacs de Tristaina. Avui explicaré un conte, el conte d'una marmota i els seus amics que passe al llac de Tristaina. Si vols que comenci amb el conte, doncs, primer de tot, silenci, aixequem el dit, agafem aire i fem que comença el conte. I el curiós barret. En aquest conte hi ha uns animals que viuen a Andorra. Hi ha el teix. El teix és un teixó. Hi ha la menta. La menta és una granota. També hi ha la neu. La neu
és una guineu. Molt bé. També hi ha empatuc. Empatuc és un ratolí de bosc o de muntanya, clar que sí. I també hi ha una colla de bons amics, uns isards. Doncs ara que ja sabem que en aquest conte hi ha un teixó, una granota, una marmota, una guineu, un ratolí i uns isards, ja puc començar amb el conte, perquè l'estiu ja ha arribat a dalt de la muntanya. Ha arribat l'estiu a la vall de Tristaina i tots els animals corren contents amunt i avall. La Marmi, la marmota, passeja embaladida vora l'estany del mig. De cop i volta, alguna cosa que brilla entre les roques li crida l'atenció. Què deu ser això? Què és això d'aquí que brilla? Es pregunta intrigada. Mai no havia vist res d'igual. La Marmi, amb molta curiositat, s'apropa i s'apropa per veure què és això que brilla tant. Ho veu, ho observa, ho toca, ho agafa, li dona voltes i pensa: però si això és un barret preciós! Exclama la Marmi, tota emocionada. Amb ell seré la marmota més eixerida de tota la vall, es diu presumida, mentre es contempla en l'aigua de l'estany. Has vist? La Marmi pensa que això és un barret, i el barret més maco de tots. La Marmi continua el seu passeig lluint el seu nou barret. Tots els qui se la creuen baden amb uns ulls de llunes plenes i l'observen amb gran curiositat. «Soc l'enveja de tothom», pensa satisfeta en veure l'expectació que provoca. Tots els animals fan una cara de sorpresa en veure que la Marmi porta allò a sobre el cap. La Marmi convençuda que això és un barret, el barret més maco de tot el món. En arribar al migdia, com de costum, la Marmi busca l'ombra d'un pi per fer una becaina, una migdiada. Abans de tombar-se, es treu amb molt de compte, amb molta cura el barret i s'hi abraça per no perdre'l. La Marmi, quan dorm, es converteix en un tronc, en un arbre més del bosc. Els seus roncs, els seus ronquits arriben fins i tot a les orelles dels peixos. Sí, dels peixos que neden al fons del mar. Imagina't com arriba de roncar. I ja pot ploure ja, nevar o fins i tot tronar, que ella ni s'immuta, ni s'entera. Després de descansar una bona estona, la Marmi es desperta i s'estira tota mandosa. Tot seguit recorda el barret i mira al voltant. Ui, però no hi és. El barret no hi és. Com pot ser? Estic segura que algú me l'ha pres mentre dormia, rondina a l'hora que em pren el camí de la recerca. Busca i rebusca per les pedres, l'herba i els arbres de més a prop, però ni rastre. El barret ha desaparegut. On estarà? La Marmi segueix buscant i buscant i comença a demanar: «Heu vist el meu preciós barret? L'he perdut mentre feia la migdiada», pregunta la Marmi a un grup d'isards que pasturen al prat. «El cas és que no. Ho sentim, Marmi. Si el veiem, t'ho farem saber de seguida», diu el portaveu dels isards. «Gràcies, seguiré buscant»,
contesta la marmota decebuda. La Marmee segueix buscant el seu preciós barret, que ja no hi és, que ha desaparegut mentre feia la migdiada. Bona tarda, cucut! El cucut és aquest ocell d'aquí. Em podries dir des d'allà dalt, des de dalt de tot de l'arbre, s'alvira un preciós barret? S'alvira vol dir si es veu. No, no veig res. Em sap greu, Marmee. Si en sé alguna cosa, cantaré cucut ben fort. Gràcies, seguiré buscant, contesta la marmota desil·lusionada. Durant tota la tarda, la Marmee busca sense descans el seu barret per tota la vall. En bicicleta, puja pels camins a dalt de tot de la muntanya. Va a dins del llac a nedar a veure amb els peixos no hagués caigut allà. Camina fins a dalt de tot del pic. Busca i busca i busca. Però, quan ja es comença a fer fosc, esgotada i trista, decideix anar cap a casa. La Marmee no ha trobat el seu barret. Però de camí, tot passant prop del cau de la seva amiga Neu, la guineu, sent un plor que ve de l'interior. Vaja, sembla que la Neu tampoc ha tingut un bon dia. Entraré a visitar-la, va dir la Marmee. Ding-dong! Va trucar la Marmee a la porta de la seva amiga la Neu. Qui hi ha? Contesta una veu ben estranya. Soc la Marmee. Neu, que estàs bé? Et noto un parlar diferent. Sí, tot perfecte. Només estic una mica refredada, contesta la Neu, gairebé sense vocalitzar. Em costa una mica entendre't. Puc passar una estona? Pregunta la Marmee, desconcertada. No és bona idea. No vull que contagis. Tot això em sembla molt sospitós, pensa la Marmee. Per la seguretat de la Neu, serà millor que hi entri a veure què passa. La Marmee entra al cau a casa de la Neu i quina sorpresa! El que troba la deixa estupefacta. Ah! És la Neu! És la Neu qui ha agafat el barret de la Marmee. Em sap greu, Marmee. No era la meva intenció, diu la Neu avergonyida. No m'ho puc creure. Ets tu qui m'ha pres el barret aprofitant que dormia? Pregunta la Marmee, fregant-se els ulls incrèdula. Jo només volia ensumar-lo una mica, però se m'hi ha quedat el morro ben enganxat i ara no el puc treure. Gairebé no puc parlar i duc tot el dia sense beure ni menjar, explica la Neu amb dificultat. La Marmee agafa el barret i estira amb totes les seves forces, però està tan enganxat que li és impossible alliberar la Neu. Quan fem una cosa i no ens en sortim, què hem de fer? Hem de demanar ajuda. I això és el que fa la Marmee, demanar ajuda. No et preocupis, aniré a buscar ajuda. Poc després, la Marmee torna al cau amb el teix, la menta i el patuc. Teix és el teixó, menta és la granota i patuc és el ratolí. Els quatre bons amics agafen amb força el barret i estiren tan fort com poden i de sobte plaf, es desprèn del morro. Per fi, el meu preciós barret, diu la Marmee, que en menys d'un segon ja el torna a dur al cap
Em sap greu, Marmi, però això no és un barret, explica el Teix, que sap moltíssimes coses. És una llauna de metall i és perillosa pels animals de Tristaina. Sí, jo gairebé no ho explico, recorda la Neu, assenyalant el morro vermell i irritat que té. El Teix té raó. Aquesta tarda, mentre dormies, hi he entrat un moment a fer un cop d'ull i les anques se m'hi encolaven. Per dins està molt llardós, diu lamenta la granota. Jo confesso que també m'hi ha costat. Se m'ha acudit tocar-lo i m'he tallat amb les seves vores afilades. Estic d'acord amb el Teix, diu Patuc el ratolí. Has vist? Això no és un barret, és una llauna de metall. La Neu ha ficat el nas, el morro dins i s'ha quedat atrapada. Menta ha entrat dintre i dins era tot ben brut i ben llafiscós. I en Patuc el ratolí, sense voler, aquí... Au! Quasi s'ha tallat. A la Marmi no li fa gràcia. Li costa una mica renunciar al seu curiós barret, que tant li agrada, però finalment comprèn que és molt arriscat que es quedi a la vall. El Teix és l'encarregat de dur-lo lluny, lluny, a un lloc segur on no farà mal a ningú, a les escombraries, al contenidor de color groc per reciclar. Aquella nit, per animar a la seva amiga, la Neu prepara uns deliciosos canelons de fulla i mores salvatges per sopar. Envoltada per les rialles dels seus amics, sota la pluja d'estels i amb la panxolina ben plena, la Marmi ja no pensa més ni en el barret, ni en el que li ha passat durant el dia. Ara només pensa tancar els ulls i convertir-se en un tronc més del bosc i somiar una nova aventura. Que van a dormir. Per què? Vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte de Tristaina s'ha acabat. Has vist? Avui hem explicat un conte que passa aquí a Andorra, a l'estany de Tristaina. A Andorra hi ha molts estanys, de Juclar, l'estany de Pessons, de Montmalús, d'Engolasters, i són passejades per la muntanya que són molt maques de fer. Què fem? T'atreveixes a explicar tu el conte? Així ràpidament? Molt bé, d'acord? Doncs tornem a començar una altra... Tornem a començar des del començament. Aquí, molt bé. Te'n recordes de la biblioteca, no? De la porta de la biblioteca? No ens oblidem. Aquí és el caminet que ja hem vist. Això és Tristaina. Mira-ho ben bé, que és molt maco de veure. Espero que aquest estiu, si tens temps i ganes, puguis pujar. La Marmi i el curiós barret. Molt bé. En aquesta història tenim uns personatges. Molt bé, comencem per ell. Ell es diu Teix i és un... És difícil, ja ho sé. És un teixó. Teixó, molt bé. Ella és la Menta i és una... Molt bé, una granota. Molt bé, ho has contestat molt ràpidament. Tenim a la Marmi. La Marmi és una marmota. Molt bé. Tenim el teixó, la granota, la marmota. Seguim. Aquí tenim a la Neu. La Neu és una guineu. Molt bé, ho has fet molt bé. Qui més? I aquí tenim en Patuc. En Patuc, molt bé, és un ratolí. Ho has dit molt bé. I en falta un, que viu a les muntanyes
No és un cabirol, és un isard. Ho has dit molt bé. Perfecte. Doncs anem a veure que aquesta història, on hem dit que passa? Passa a la vall de Tristaina, que ja ha començat l'estiu. La Marmi, passejant, va veure una cosa que brillava. Molt bé. Va veure. I què va pensar que era la Marmi? Va pensar que era una moto? No. Va pensar que era un barret. Perfecte, barret. La Marmi presumia del seu barret i es mirava al reflexe de l'estany. La Marmi estava molt i molt contenta i presumia del seu nou barret davant de tots els seus amics. Què fa aquí la Marmi? Explica'm. Què està fent? Està fent una migdiada, una becaina. Em sembla molt bé. La Marmi està roncant i quan ronca ella no es desperta. Al despertar de la seva becaina, què ha passat? Què li falta? Li falta el nas? Li falta la mà? No, li falta el barret, que ja no hi és. La Marmi el busca i busca i demana. A qui demana? Demana als isards. Els isards han vist el barret? No. Molt bé. Demana a aquest ocell. Te'n recordes quin ocell era? Era un cucut. Perfecte. El cucut tampoc l'ha vist. Busca i busca. Però abans de marxar cap a casa, molt bé, sent un soroll que ve de casa la seva amiga, la Neu. La Neu és una guineu. La Marmi entra a veure què passa i quina sorpresa que té, que veu que la Neu té el seu barret a on? A l'orella? No. A la cua? No. A on? Molt bé. Al seu morro. Molt bé. La Marmi ajuda i estira, però tota sola no se'n surt. Què fa aleshores? Buscar ajuda? Doncs anem a buscar ajuda. Els bombers? No, els bombers no. Els seus amics. I qui són els seus amics? En Patuc. Com es diu ell? Te'n recordes? Teix. Molt bé. I ella de color verd es diu Menta. En Patuc, en Teix i la Menta estiren i estiren i estiren fins que de sobte surt el barret del nas de la guineu. La Marmi, tota contenta, es posa el barret. Però és bona idea? Anem a veure. Què li ha passat a la Neu? Que la Neu s'ha quedat amb el morro atrapat. Què li ha passat a la Menta? Que la Menta quasi es queda enganxada a dins. I què li ha passat a en Patuc? Que en Patuc quasi es talla amb la llauna. Podem deixar una llauna de metall enmig de la muntanya? No, Aleshores en Teix agafa la llauna i a on la porta? L'amaga darrere d'un arbre? No, la porta a les escombraries, al contenidor de color groc, per poder reciclar. Clar que sí. I aquella nit, la Marmi, la Menta, en Patuc i el Teix van sopar junts
i van mirar els estels i vet aquí un gos, vet aquí un gat. Ara sí que aquest conte s'ha acabat. Molt bé. Doncs ara el conte ja s'ha acabat. D'acord? Vinga. Adeu. Adeu, adeu.